Bé, per no començar més tard de l'hora... El divendres 13 de setembre, a les 8 del vespre, els membres del consistori palmerenc van celebrar el primer ple ordinari municipal convocat després de les vacances d'estiu. La sessió va donar inici amb les paraules de l'alcalde sobre l'èxit de participació de la Via Catalana, realitzada el passat 11 de setembre en motiu de la Diada de Catalunya. Amb molta participació. Penso que va ser un exemple de participació respectuosa, compromesa i amb una voluntat ferma i clara de tirar endavant, com a mínim, el procés del dret a decidir. I respectuós tant amb la majoria silenciosa dels que es van quedar a casa, com s'ha comentat en alguna ocasió, com per la resta d'Espanya, com pel món sencer. Em sembla que vam donar un exemple de civisme en quant a demanar les coses amb respecte. Doncs res, comencem el ple ordinari. La sessió plenària va comptar amb 6 punts a l'ordre del dia, dels quals van destacar clarament 2. L'aprovació del Pla Intern d'Igualtat d'Oportunitats entre Dones i Homes de l'Ajuntament de La Palma i el decret d'execució de l'obra de renovació del subministrament d'aigua a Can Vidal, prec que va agrupar força presència de veïns d'aquesta urbanització a la sala de plens. El Pla Intern d'Igualtat, presentat per la regidora Judit Rubio, es va presentar com a eina que serveix per a poder garantir, de cara al funcionariat de l'Ajuntament de La Palma, la igualtat d'oportunitats entre homes i dones. L'objectiu, va dir, és fer aquest pla intern com un primer pas per fer un altre pla de cara a la ciutadania. Amb aquesta eina, l'equip de govern ha volgut anar més enllà a efectes pràctics de les jornades d'igualtat celebrades darrerament al municipi. Actualment, a l'Ajuntament de La Palma hi treballen 23 dones i 18 homes, fent un total de 41 treballadors. Vam iniciar aquest procés demanant subvenció a la Diputació perquè ens pogués donar un suport tècnic per elaborar aquest pla. La Diputació ens el va donar, a través d'una consultora vam poder fer la diagnosi, s'ha fet tot un treball on ha participat totes les persones que treballen a l'Ajuntament, s'han fet qüestionaris, s'han fet enquestes, s'han fet grups de discussions, només hi ha participat els treballadors, els polítics no hi entrem en aquests plans, però una mica sí que han pogut fer una fotografia de quina és la situació actual que tenim en matèria d'igualtat dintre de l'Ajuntament. I a raó del que s'ha pogut detectar, han elaborat tota una sèrie d'objectius a treballar durant els pròxims 4 anys per tal d'anar millorant i anar integrant aquest principi d'igualtat a dintre de l'Ajuntament a nivell organitzatiu i després poder-ho fer de cara en fora. Hi ha desigualtats dintre de l'Ajuntament, igual que n'hi ha a les empreses, igual que n'hi ha a tot arreu. Principalment la gran desigualtat que tenim és que les dones treballen en uns sectors on podien ser educació, serveis socials, tot el que és el tema més administratiu de l'Ajuntament. Els homes es queden en la part més de policia, brigada i feines més manuals i més físiques. Això genera una desigualtat. I la segona, aquesta és horitzontal, la següent és vertical, i és que les persones a nivell de retribucions i a nivells de responsabilitats que estan més amunt en aquest Ajuntament són homes, partint del secretari, el cap de la policia, el cap de la brigada, i les persones que estan en rangs més baixos acostumen a ser dones. Tot i així, en general, no hi ha una gran desigualtat, així com d'altres ajuntaments, potser perquè hi ha també més treballadors, es deixa veure més aquesta diferència, que l'Ajuntament no. I bueno, s'està treballant també perquè tot això es pugui anar regulant i poder-ho anar equilibrant i anar integrant aquest principi d'igualtat. I la resta de coses que s'han d'anar millorant són els plans de formació, de cara a les necessitats de formació de cada treballador, tema d'introduir el llenguatge no sexista, cosa que a vegades no ens donem compte i parlem dels treballadors i no dels treballadors i les treballadores. I els punts forts, doncs, que no s'han detectat casos de discriminació ni d'assetjament entre l'Ajuntament, cosa que la Diputació, a forma d'anècdota, ens deia que havíem sigut el primer municipi del Baix Llobregat en fer un pla d'aquestes característiques, que no havia sortit cap cas de discriminació, cosa que està bé que ens ho diguin. Aquest punt es va aprovar per unanimitat amb els vots a favor dels membres de Convergència i Unió. Òbviament nosaltres votarem favorablement al pla d'igualtat, com no pot ser d'altra manera. De fet, l'informe, com ha destacat la regidora, no diu clarament que el nostre és un ajuntament en el que no hi ha
grans discriminacions. Es dedica a l'informe sobretot a treballar i a proposar mesures per la no utilització de llenguatge sexista i per tant, doncs, des d'aquest punt de vista, jo crec que tot això, doncs, afavoreix el progrés i, doncs, hi està bé. Diguem-ne, a l'hora d'establir prioritats, diria que potser el tema de la igualtat de gènere a l'Ajuntament de La Palma precisament no és o no seria una qüestió de la màxima importància des del punt de vista de la discriminació que les persones puguin patir. Donem la benvinguda a aquest pla, òbviament li donarem tot el nostre suport i creiem que això, doncs, està bé. La part que més temps va ocupar de tot el ple, però amb 1 hora i 30 minuts, va ser el de les obres de millora tant de la instal·lació de l'aigua com del gas a la urbanització de Can Vidal, anomenat Pla de Millora Urbana. Un pla que engloba unes obres que milloraran la urbanització i que són necessàries, però on els veïns no estan a favor del tercer punt del decret, que afirma que les obres repercutiran sobre tots els propietaris de la urbanització quan es realitzi la reforma integral, aplicant-se la quantitat percebuda a la reducció de les tarifes. Clar, davant d'aquest decret, doncs entenem que és important explicar quines són les intencions de l'Ajuntament al respecte. La primera part sembla clara, és a dir, que s'executi l'obra o el projecte, diguem-ne, de renovació de la xarxa de subministrament d'aigua. La segona part, la de quan s'imputaran aquests costos als veïns en funció de quins criteris i de, bé, i realment si és necessari fer-ho d'aquesta forma o hi hauria alguna alternativa, jo crec que aquí és on s'hauria de fer especial incidència. En aquest pla director, la urbanització de Can Vidal, no hi havia cap obra de millora, simplement perquè no estava recepcionada, per tant no era d'alguna manera competència, responsabilitat de l'Ajuntament fer aquesta obra. Però nosaltres en un moment determinat i havent parlat amb la comissió mixta, amb els representants de l'entitat de conservació, decidim incorporar aquesta obra dintre del pla director de les obres aquestes. Llavors, com funcionarà això a partir d'ara? D'entrada, com bé s'ha comentat, hi ha un decret en el que es diu a Aigües de Catalunya que tiri endavant aquesta obra. Ara només cal que Aigües de Catalunya i Gas Natural posin d'acord amb que l'ECNOR, repeteixo que és l'empresa que fa l'obra civil, tiri endavant, faci, doncs, les races i comencin a completar l'obra. Llavors, dintre del que és l'adjudicació, la concessió amb Aigües de Catalunya, totes les obres que es fan, que no de reparació sinó de construcció nova, va a tarifes, que es diu, és a dir, es repercuteix en tots els propietaris, no només de l'organització, sinó de tota La Palma. És a dir, que si aquesta obra es fa aquest any, a partir de l'any que ve, o a partir, es repercutirà la inversió que s'ha fet a l'organització de Can Vidal en tots els veïns durant tota la concessió, no en 2 o 3 anys, sinó en els 35-40 anys que queda de concessió. Per tant, queda repartit el cost de l'obra aquesta en tota en la tarifa que, doncs, tota la gent de La Palma anirà pagant al llarg del temps. Què passa? Que si algun dia es tira endavant la urbanització de Can Vidal, hi haurà una part de promoció que és la propietat del Mascaró, que és la que té més terreny, que serà el que aportarà més diners per acabar de fer tota la urbanització, els elements que queden de la urbanització, serveis generals, i llavors la part proporcional a cada propietat anirà aplicada també, repercutirà en els propietaris d'aquesta manera, repartint la part important amb la nova promoció, que són aquelles 15-20 cases que hi han al final de la urbanització, i repercutit amb els propietaris. Si ara es fa aquesta obra a Can Vidal, això repercutirà en la tarifa de tots els veïns, sí. Can Vidal i la resta del municipi. I si es fa qualsevol altra obra... Igualment que s'ha fet l'obra aquesta, sí, sí, qualsevol altra obra que es faci al municipi a la xarxa d'aigües repercutirà sobre tots els veïns, inclosos també els de Can Vidal. Sí, sí. Els altres veïns del municipi només repercutirà aquest increment. En canvi, els veïns de Can Vidal, agafant la literalitat del decret, pagaran dos cops, pagaran ara i pagaran una altra vegada quan es faci l'urbanització. Vostès han dit que això ho assumirà els promotors, molt bé. Quines garanties tenen els veïns de Can Vidal
que això repercutirà només sobre els promotors que facin les noves, els nous habitatges. Aviam, un pla de millora urbana, o sigui, partim de la base que Can Vidal no està recepcionat, d'acord? I aleshores, Can Vidal necessita, no necessita, o sigui, Can Vidal requereix per normativa un pla de millora urbana. Des d'aquest ajuntament, quan es va fer tot el tema del pla general, es va buscar un pla de millora urbana amb dues voluntats ben clares. Una, que no s'incrementés el nombre d'habitatges excessivament, o sigui, no anàvem a buscar ni doblar, ni triplicar, ni multiplicar Can Vidal, l'organització de Can Vidal, i dos, buscar un equilibri perquè les plusvàlues que generava la urbanització, que em sembla que al final són 15 o 17 habitatges, no recordo ara, del pla de millora urbana, aquestes plusvàlues havien de servir, plusvàlues que en metres quadrats construïts que es transformen en diners, diguem-ne, havien de servir per costejar les despeses d'urbanització perquè l'urbanització es pugui recepcionar. I em sembla que això és el que no ens hem apartat d'aquí. Aquest pla de millora urbana, si tira endavant, vale, generarà unes plusvàlues de tipus econòmic que han de permetre pagar l'urbanització. Entre altres coses, han de poder permetre pagar aquesta xarxa d'aigua que ara paguem, diguem-ne d'alguna manera, o avancem. Aquest és el concepte. És a dir, fins que això no es posi negre sobre blanc i es reparteixin les càrregues entre els veïns i no es vegi realment quina part assumeix cadascú i això es porti a terme tal com està previst. I sabem que les expectatives de les plusvàlues avui són unes que no són les que hi havia fa uns anys. Molt bé, però la pregunta que jo formulo és dir quines garanties tenen els veïns a partir d'aquest decret que al final, com vagin les coses, no seran tots ells els que acabaran pagant aquesta inversió i no només un propietari que veurà doncs, que ara no podia edificar i a partir d'aquest pla de millora urbana podrà edificar uns solars. Però això no funciona així. Bueno, la pregunta, bueno, no sé com funciona, jo el que formulo és quines garanties tenen, perquè si agafem la literalitat del decret, diu els propietaris i per tant els propietaris són tots els propietaris. Sí, tots. Per tant, em sembla que si s'aplica el decret tal com està redactat, el que es pot pensar, el que ens porta a pensar i que evidentment han de pensar els veïns de Can Vidal és que això ho pagaran tots ells, suposo que en funció de la superfície de la seva parcel·la, o bé, ja ho veurem. Però no, aleshores anem a mordre, si no és així, potser no és així, potser ho tenen molt clar. Aleshores el que han de fer és explicar clarament per què no és així. Un pla de millora urbana que afecta a la totalitat dels veïns i propietaris, perdó, la totalitat dels propietaris de Can Vidal més el tros que s'hi afegeix de Can Mascaró no és un pla de millora urbana per beneficiar aquest senyor de Can Mascaró. És un pla de millora urbana on els possibles beneficis, si n'hi ha o no n'hi ha, això ja és una altra discussió, però on els possibles beneficis d'aquest pla de millora urbana es reparteixen equitativament entre tots els propietaris, inclòs aquest senyor que s'ha afegit ara on hi aniran les 14, 15, 16 o 17 cases. Aleshores, aviam, la garantia del control d'això, d'acord, és de la mateixa garantia dels propietaris que participaran, parèntesis, vulguin o no vulguin, si hi ha una majoria que ho vol fer-ho, perquè així ens ho permet la llei d'urbanisme, d'acord, participaran en l'execució i la realització d'aquest pla de millora urbana. I llavors, amb una junta de compensació, aquests senyors podran decidir com van decidir, d'acord amb la llei, repartiran els beneficis i els costos i els beneficis els repartiran equitativament en funció dels metres quadrats de sòl. I aquesta és la garantia. Aquest tema, debatut sota un gran rebombori al torn de precs i preguntes, es va tancar amb la retirada del decret i amb una reunió informativa el dimecres 18 de setembre a les 10 del matí, i on van assistir el secretari interventor, l'assessor i membres de la Junta de la Urbanització, a més de membres de la Palma Sempre i Convergència i Unió. Nosaltres no només creiem que no s'ha de suspendre l'obra de l'aigua, perquè a més és necessària, perquè a més creiem que aquesta obra ja està pagada durant molts anys, rebent un servei
pagat i no satisfet, sinó que nosaltres estem, almenys la meva intenció, i crec que la majoria, és el famós punt 3, que no l'he entès, no sé si està mal redactat de forma casual o deliberada. És una mica aquesta dubte que hem tingut. I a partir d'aquí crec que s'ha generat tota aquesta gran pilota. No? I en aquest cas, igualment, jo crec que el tema de l'aigua, resolent el tema del pagament, que hauria de ser... O sigui, jo el que no voldria és que ara se sostenés un decret, que en principi s'hauria de fer pel tema del punt 3 famós, o al mínim que s'expliqués correctament, perquè sigui intel·ligible, no? Que això, ara diré't és, mig any més, un any més, i arriba la senyora Gas, em truca i em digui, escolta'm, això del gas, que ha arribat el director general, i va tombat ja, i ha dit que aneu, que serem a una altra organització, que ens donarà menys problemes, i que tindrem 8 cops més abonats. Llavors, jo crec que això és important que es tingui en compte, no? Els altres punts de l'ordre del dia, aprovats tots per unanimitat, van ser l'aprovació d'actes del ple ordinari celebrat el 12 de juliol de 2013, l'aprovació de la xifra d'empadronats, que són 2.991 habitants, a més del calendari de festes locals per a l'any 2014, i la donació de compte de la substitució de la tècnica de joventut per baixa per maternitat.